Jo voldria començar expressant la meva satisfacció doncs, per poder participar un any més representant a l'Ajuntament amb aquest, en aquest premi. Ara em passa allò que de tant en tant em passa que necessito desaccelerar-me un moment, disculpeu-me, això no ho he pres a controlar, molts anys necessito uns segons i ha set el venir de pressa. Bueno. Sí, puc estar tranquil. Doncs, quan venen la calor i vaig de pressa d'un costat a l'altre, a vegades em col·lapso una mica i em passen aquestes coses. Bueno, voldria començar, com deia, expressant la meva satisfacció personal per poder participar un any més com a regidor de Cultura en aquest acte simbòlic de reconeixement a una persona i a la tasca que ha realitzat a favor de la comunitat en l'àmbit de la cultura. Per a l'atorgament de les ales a la cultura, un ampli grup de persones ens hem posat d'acord per donar les gràcies a algú, enguany en Jordi Teis, i agrair-li la feina feta durant anys i encoratjar-lo a continuar treballant com ho ha fet fins ara. Actes d'agraïment com el que avui celebrem diuen molt a favor de les persones homenatjades, però també diuen molt a favor de la societat que sap donar les gràcies als que ho mereixen. Avui em sento més orgullós que mai de pertànyer a aquesta ciutat i encara més de representar-la. Doncs sí, potser sí. La improvisació del directe, no? Que diuen el de la tele i de la ràdio. Gràcies, alcalde. La ciutat la fem entre tots i quan parlem d'Olot ens venen moltes imatges al cap. El Firal, el Fluvial, Montsecopa i el Parnou. La ciutat es mostra de forma diferent en la consciència de cadascun de nosaltres i mentre alguns s'asseuen sovint en el Parc Vell, altres pugem de tant en tant al Montsecopa, vivim en una ciutat plena d'imatges belles i contrastos, però més enllà de la ciutat que apareix a les fotografies, la ciutat sobretot la fan les persones. Allò que defineix més bé una ciutat són les actituds, els valors i les accions de les persones que hi viuen, persones que l'estimen, que la comparteixen i sobretot que li donen caràcter. I avui hem vingut tots nosaltres a Can Trinxeria a retre un senzill reconeixement a un de nosaltres que dona caràcter a Olot, a un ciutadà actiu i generós, en Jordi Teis. Jordi, d'aquí a pocs minuts l'alcalde de la ciutat et posarà físicament unes ales a la solapa que ens agradaria que en el futur lluïssis amb orgull. Quan vagis a Sitges, a Cans, a Berlín, però sobretot a la propera desena mostra de documentals Olot.doc, que si no hi ha res de nou al març de l'any que ve, doncs ens obsequiarà novament aquesta entitat que presideixes i que també està organitzant aquest festival que a mi m'agrada dir que és un festival amateur molt professional, ho vaig dir el dia de la inauguració perquè cert, és un festival fet amb pocs recursos, però la veritat és que demostra una gran professionalitat tant amb el contacte de les persones que hi venen, els representants el magnetisme que tenen per aconseguir que les persones que han participat hi vinguin. Tots els aquí presents sabem que els èxits que has assolit en l'àmbit de la cultura no haurien estat possible sense l'ajuda de moltes altres persones. Persones moltes vegades poc visibles, però que amb el seu treball generós organitzen activitats per al gaudi de la comunitat. Sabem que els esdeveniments culturals són el resultat d'un treball compartit, però també sabem que les entitats requereixen lideratge, requereixen la capacitat d'uns pocs d'influir sobre els altres per assolir un objectiu socialment valuós. I aquesta capacitat de lideratge que tu, Jordi, tens, s'exerceix sobretot a través de l'exemple, sent el més treballador, el més compromès i el més apassionat. La majoria de vosaltres estareu d'acord amb mi en que la contribució d'en Jordi a la cultura local, allò que el fa mereixedor de les ales, és en l'àmbit del cinema. Estic segur que tot seguint la Neus Assín, a la qual vull agrair que hagi acceptat l'encàrrec de fer la glossa d'aquest acte, ens recordarà que la teva contribució en aquest àmbit és una tasca que va començar fa molts anys i que ha perdurat de forma constant. Has contribuït a que estimem una mica més el cinema des de la ràdio, des de la televisió i des de fa gairebé 10 anys a través de l'associació Olot.doc. Aquest interès pel cinema, que segurament devia començar com una afició menor, a base de dedicació t'ha acabat convertint en un referent en aquest àmbit per a la ciutat. Estic patint, com podeu de veure, perquè fa molta calor i he vingut molt de pressa.
I sigui per fer de jurat d'un concurs audiovisual, sigui per explicar als alumnes d'un centre d'ensenyament com es fa un documental, o sigui per saber quina pel·lícula de la cartellera no ens podem perdre, et tenim a tu. Els olotins i olotines, et tenim a tu. Si hagués de posar adjectius a la manera de treballar d'en Jordi, em venen al cap paraules com rigor, meticulositat, dedicació, feina ben acabada, sensibilitat i passió. En programes com Fridònia i Sessió Contínua has contribuït a que els olotins i les olotines ens interessessin una mica més pel cinema. Amb la direcció de la mostra Olot.doc has donat a la ciutat un festival singular dedicat a aquest gènere audiovisual que, gràcies a l'acurada selecció dels títols que s'hi projecten, ens han fet millors persones i ens han permès entendre més bé el món en el que vivim. I amb la mostra, a més, els creadors locals en l'àmbit de l'audiovisual tenen un lloc privilegiat on exhibir els seus treballs, per la qual cosa aquest festival ha contribuït a estimular la creació audiovisual a la nostra ciutat i a consolidar les empreses culturals en aquest àmbit. Amb aquestes ales, Jordi, volem dir sobretot dues coses. Volem, en primer lloc, que sentis el nostre agraïment per tot el que en l'àmbit de la cultura has fet per nosaltres i per la ciutat d'Olot. I volem, en segon lloc, que t'animin a continuar volant pel món de la cultura i a continuar treballant, perquè la ciutat necessita persones com tu. Avui podríem haver demanat a moltes persones que ens vinguessin a parlar d'en Jordi, ja que ha compartit experiències amb molta gent. No podrà participar-hi tothom, és obvi, però li hem demanat a la Neus que, en nom de totes elles, ens expliqui una mica més bé com és en Jordi. Res més. Gràcies, Jordi. Gràcies en nom de la cultura i de la ciutat d'Olot. Deixeu-me dir d'entrada que és un honor i una responsabilitat ser l'encarregada de la glossa sobre en Jordi Teix en un acte com el d'avui. És un honor perquè en Jordi és una persona que m'estimo molt perquè està lligada a bona part de la meva vida professional però també personal. I una responsabilitat perquè fer un guió per un gran guionista i escriptor com en Jordi Teix no és una tasca gens senzilla. El que està clar és que cinematogràficament parlant, avui no estem aquí per fer cap crítica, sinó per fer la presentació d'un amant amb majúscules del cinema. Arribar a ser director no és un fet fortuit. El projecte de l'Olot.doc va néixer, com tota bona producció, fruit d'un seguit de causalitats. M'atreviria a dir que el destí va fer que en Jordi es trobés al mig d'aquest conjunt de circumstàncies que el van portar a crear l'Olot.doc. Un projecte que, val a dir, amb el temps s'ha convertit en una superproducció, amb un gran èxit de públic i de crítica. Però malgrat aquestes circumstàncies que anomeno, en Jordi ha esdevingut director perquè la seva llarga trajectòria en el món cinematogràfic l'encaminava cap aquí. Ell és un home orquestra, d'aquells que la seva fitxa tècnica hi poses director, actor, productor, guionista. Un home que ha experimentat en primera persona tots els rols necessaris per dur a terme un projecte cinematogràfic. El primer, i molt important, és que ha estat i és un bon espectador i crític de cinema. Aquesta passió pel setè art no li van transmetre a nivell familiar. En Jordi no ve d'una llarga ni saga d'actors, sinó que li va néixer dins seu des de ben jove. Als 12 anys, 12, escoltava sempre el programa de cinema del dissabte a la tarda, especialment, i estava esperant el de diumenge al matí, perdó, i esperava especialment la pel·lícula del dissabte a la tarda, sobretot les del gran mestre Hitchcock. I amb 15 anys es va veure tots els clàssics del cinema italià al Cinema Balmes de Barcelona, dissabte rere dissabte, quan acabava de treballar. La seva passió és tal que en Jordi inverteix cada any part de les seves vacances laborals a assistir a festivals com el de Sitges, i és capaç de veure Minority Report a primera fila d'un cinema a les 11 de la nit, després d'haver visionat 5 pel·lícules seguides al Festival de Cinema de Catalunya i recordar després quin era l'argument de cada una. Tampoc es perd mai la cerimònia dels Oscars, encara que això suposi estar sense dormir tota la nit i anar a treballar encara amb el regust de les crispetes a la boca. Tots aquests anys i hores dedicades al cinema podrien ser suficients per convertir-lo en un bon crític, però ell, rigorós com és i amb ganes sempre d'aprendre més coses, també s'ha format com a crític cinematogràfic, ampliant i aguditzant així la seva mirada vers el cinema. Però en Jordi no només ha estat al pati de butaques observant amb deteniment la pel·lícula. L'ha traspassat la pantalla i també ha fet d'actor. Els seus inicis van ser en el món radiofònic
I ell és un clar exemple que un primer mal càsting no implica la fi d'una prometedora carrera cinematogràfica. I és clar, en 1986, en Jordi es prepara per presentar per primera vegada un programa radiofònic. Era el salt a l'altre cantó de la pantalla, deixar de ser espectador per passar a ser actor principal. Sona l'indicatiu de Ràdio Olot, la sintonia de la clau, el pany, el duro i la ràdio per un tubo. S'encén el llum vermell, indicant que arriba l'hora de la veritat. Però en Jordi es queda mut. No pot dir ni una sola paraula. Els nervis del moment fan que hagi de ser el seu company, en Pep Jové, qui condueixi el programa. Aquell dia pensa que allò no està fet per ell, però s'equivoca, evidentment. Amb constància i temps, aconsegueix superar aquell mal inici i després ja no hi ha qui el pugui aturar. Presenta durant dues temporades el programa i després col·labora en magazins de Ràdio Girona, on també entra a formar part del quadre de veus de l'emissora. La seva carrera com a actor fa un salt important als anys 90, quan el fitxa per Olot Televisió i col·labora al magazín cultural de la cadena, amb uns gags que el reafirmen com a gran actor de comèdia. El seu èxit és tal que més endavant presentarà a la televisió el programa de cinema Fridònia, al llarg de tres temporades, i també es posarà al capdavant de la sessió contínua de Ràdio Olot. Però les facetes d'en Jordi dins el món cinematogràfic no s'acaben aquí. Com hem dit al principi, ell també ha experimentat el que és ser productor. L'any 2001 Ràdio Olot celebra els seus 50 anys i li encarrega la producció d'un programa especial per commemorar l'efemèride. En Jordi es passa dos anys treballant en el projecte fins que aquest veu la llum. Mesos i mesos anant a la biblioteca, documentant-se sobre aquests 50 anys, amb un resultat de 100 guions escrits i 25 hores de programa. Una autèntica superproducció digna d'un deixeble de John Ford, que només podia fer una persona meticulosa, pacient, apassionada i perseverant com en Jordi Teix. Són precisament aquestes qualitats les que fan d'en Jordi un gran editor. No he conegut mai ningú amb una videoteca tan ben ordenada i estructurada com la seva. 1.300 títols indexats amb les seves corresponents fitxes tècniques. Recordo el primer dia que vaig anar a casa seva perquè em deixés algun d'aquests títols clàssics que has de veure sí o sí alguna vegada a la teva vida. Quan vaig veure totes les pel·lícules que tenia i les que a mi em faltaven per veure, vaig pensar que millor que em dediqués a una altra cosa. Deu ser per això que he acabat optant pel cinema d'animació. Però si una cosa té en Jordi és que no jutja aquells que té al costat. Quan vaig començar a fer cinema amb ell, el meu bagatge era molt ínfim. D'aquells 1.300 títols, jo amb prou feines n'havia vist unes desenes. Però lluny de sentir-me poca cosa, ell sempre em va valorar per aquelles qualitats que veia en mi. I aquest és un valor que en Jordi aplica amb tots els que té al costat. És una persona perfeccionista i exigent amb si mateixa, però amb una gran capacitat per acceptar i valorar els altres. Tenim en Jordi espectador, crític, actor, productor, editor, però ens falta la cirereta del pastís. I és que una pel·lícula no és una bona pel·lícula sense un bon guió. I en Jordi és un gran guionista. Com a bon guionista, va començar escrivint relats i algunes poesies que quedaven només per ús personal i guardades després en un calaix. Són aquells escrits que anys després s'acaben subhastant com a òperes primes que ha fet el director. El salt a la redacció de guions li va venir donat de la manera més inesperada, com tot bon guió de pel·lícula. En les seves primerenques etapes com a olotí, quan estava col·laborant amb Rialles, es va trobar que l'entitat va proposar de fer un programa de ràdio i ves per on van designar en Jordi com a guionista. En aquell primer moment no tenia formació al respecte, però sí molta experiència com a oient de programes radiofònics, de manera que va començar a escriure-ho de forma autodidacta. Però allò que podia ser una experiència puntual dins les moltes que havia tingut en el món cinematogràfic li va calar molt endins i es va convertir en una passió que ja no va abandonar mai més. Des de llavors en Jordi ha escrit més de 1.300 guions i ha perfeccionat la seva tècnica cursant estudis sobre la matèria. Però al mateix temps no ha deixat de banda la resta de rols cinematogràfics que hem comentat i que li donen un bagatge i una experiència que l'han fet arribar a director. I és que ja us deia que arribar a ser director no és un fet fortuït. I si no, que li preguntin a Woody Allen, un dels seus cineastes predilectes, que va començar la seva carrera com a escriptor d'acudits al New York Post. No us heu preguntat mai per què hi ha directors que tenen cues d'actors amb ganes de treballar amb ells?
Alguna cosa deuen tenir, i no em refereixo a l'èxit de les seves produccions, perquè els actors estiguin disposats fins i tot a no cobrar per poder actuar sota les seves ordres. En Jordi és un d'ells. Sempre té cua de gent proposant-li col·laboracions o demanant-li participar en diferents projectes. I això té una explicació. A banda dels coneixements, la trajectòria i l'experiència que ja m'ha explicat que té, hi ha un altre fet igual d'important a tenir en compte, i és la seva qualitat humana. Quan parla de l'Olot.doc, als amics o als familiars, se li il·luminen els ulls a l'explicar no ja les pel·lícules, sinó la relació i les converses que ha mantingut amb els seus protagonistes. El tracte amb les persones l'apassiona i desprèn un entusiasme i una calidesa que fa de pol d'atracció per la resta. I això és un valor que fa que un director es converteixi en un mestre. Així doncs, només em resta dir felicitats, mestre Teix. Això no és presentar un documental, eh? Sí, gràcies. Bé, una persona fa pocs dies em va trucar i em va dir que feia molts i molts anys que molta gent em sentia parlar sempre d'altres persones, de directors, de pel·lícules, de títols, de festivals, i em va dir, diu, està bé que un dia algú que no siguis tu parli de tu, precisament. Em va semblar una bona frase. Si a més aquests que parlen de tu són el regidor de cultura de la teva ciutat, l'alcalde, amb qui ens uneix una amistat de fa molts anys, o la Neus, amb qui portem compartida mitja vida des del punt de vista comunicatiu, doncs encara és més engrescador i gratificant. D'entrada, doncs, només puc dir una paraula que, per sort, he hagut de repetir des que vam acabar l'última edició de la mostra, dotzenes de vegades, segur, que he hagut de dir moltes vegades gràcies, gràcies i gràcies per tota l'enhorabona arran de l'organització i del premi després, els últims dies. Per tant, gràcies a tothom. I una cosa que un germà meu m'ha dit, no t'oblidis d'agrair precisament als responsables i als que heu tingut la decisió de donar-me aquestes ales, també agrair-ho de primera mà. Totes les tasques que he fet, ja ho heu vist, moltes me les han trepitjat del que volia dir, però bé. Totes les tasques que he fet, com dèiem, les he fet a través dels mitjans de comunicació. Per tant, tinc la gran sort de que aquestes ales no em corresponen a mi, només. És a dir, que les he de compartir i les comparteixo amb molt de gust amb moltíssima gent. Sempre que he estat en un lloc, des de redactors, un tècnic, un càmera, un il·luminador, molta gent, sempre he tingut algú al costat i per tant puc compartir sortosament aquest guardó i aquest reconeixement amb molta gent que he anat trobant pel camí. No conec a ningú que sàpiga recitar de memòria tots els títols de crèdit d'una pel·lícula. Per tant, la meva pel·lícula, per sort, té uns títols de crèdits molt llargs, per això que us deia, i no podré dir-los tots, evidentment, i d'aquí ja demano disculpes perquè sé que diré alguns noms perquè són noms que han marcat una mica el fet que avui estiguem aquí i perquè és possible fer un acte com aquest. Ja sabeu que en el rerefons de la meva trajectòria, com s'ha dit, jo diria que gairebé un 90% ha estat en el món del cinema. I per tant volia fer aquest agraïment una mica complint els cànons estrictes, ja que la Neus diu que sóc un gran guionista, complint els cànons estrictes del que és un guió clàssic, és a dir, el plantejament, el nus i el desenllaç. I ho faré, com us deia, amb unes escenes i uns noms que han fet possible arribar on hem arribat. En el plantejament voldria recordar, com també s'ha dit una mica aquí, en Francesc Turonell, del grup Rialles, que l'any 1983, quan es va decidir fer un programa de ràdio, no sé per què, i encara no l'he preguntat mai, va dir, tu escriuràs els guions. Jo no ho havia fet mai. És a dir, havia escrit altres coses, però guions radiofònics mai. Un altre plantejament, un altre element del plantejament, seria en Pep Jové i tot l'equip
d'un programa que vàrem fer en directe a Ràdio Olot i que, a més, va suposar el primer cop que em posava davant d'un micròfon i que, ja heu sentit, no va ser gens fàcil. També voldria recordar l'Àngels Lleona, una companya d'aquí, de Ràdio Olot, i que després va anar cap a altres camins, que em va obrir les portes a fer ràdio a nivell provincial, i des de Ràdio Girona vaig estar uns anys fent programes de ràdio. Antoni Herrero, que com a cap de programes d'Olot Televisió es va proposar a la Neus i a mi que féssim unes intervencions en el magazín cultural i després un programa propi, que per cert hi ha una anècdota que m'agradaria explicar, que al principi, jo pensava que ho explicaria ella, però al principi ella em deia, quan vam començar a fer cinema junts la Neus i jo, que ella aprendria molt de cinema al meu costat. Jo també li deia que aprendria del món de la comunicació. Això fa molts anys, ara ja no ens ho diem. No sé si és perquè els dos hem après molt o si perquè ja sabeu la rutina de les parelles, no? I per últim, un altre nom, la Susana Carrasco, que és una de les... els que heu estat a les mostres més d'una vegada n'heu sentit parlar d'ella, és una de les impulsores del documental del mes de la distribuïdora Paral·lel 40 i que va ser una de les persones que va posar el primer granet de sorra perquè naixés la Mostra Internacional de Documentals. Això seria el plantejament. En quant a un ús, he volgut fer-ho només recordant quatre escenes de tots els anys d'aquesta trajectòria. La primera i la més elemental és la de hores i hores i hores escrivint guions, com ha dit la Neus, més de 1.000, els 150 dels quals primers estaven fets a mà. Jo encara no sé com es poden escriure tants guions a mà, després a màquina d'escriure. La segona escena, que a mi m'agrada molt recordar-la i que alguns dels que esteu aquí heu patit, és l'habilitat que vam arribar a agafar la Neus i jo a fer guions de televisió per telèfon. És a dir, els caps de setmana, quan ell estava treballant al RAC i jo estava o a casa o al cap de setmana amb algú, que pot ser algú dels que estiguin aquí, ens preparàvem els guions i ens repartíem les pàgines que diríem a la televisió per telèfon. I vam arribar a agafar una pràctica doncs, important en aquest sentit. Després també voldria recordar les hores i hores i hores d'estudi, també s'ha dit aquí, que vaig passar amb en Joan Soler, de Ràdio Olot, preparant i portant a terme, jo diria que una de les tasques que més orgullós em sento després d'haver-la fet, que era explicar els 50 anys, els primers 50 anys de vida de l'emissora de la nostra ciutat, de Ràdio Olot. I per últim, les hores prèvies de qualsevol de les edicions de la mostra crec que són les millors. Aquelles hores, moltes d'elles compartides amb en Jordi Descalç, perquè som els que ens toca fer les primeres coses, i són unes hores que són allò, abans d'aixecar el taló, saps que a la nit hi haurà la primera projecció i tenen també un encant que són una escena d'aquestes que m'agrada recordar. I per acabar, el desenllaç de qualsevol guió i qualsevol pel·lícula, que precisament va lligat a la que de moment és l'última experiència o l'última aventura que he fet, que és la mostra de documentals Olot.doc. I amb ella doncs, tocarà parlar, ja que hem vingut aquí a parlar una mica de cultura. Només dues idees. La primera és molt senzilla i la tinc gravada des de que vaig començar a fer coses. Per mi, el sinònim únic i vàlid de la paraula cultura és la paraula servei. És a dir, que per mi qualsevol persona que es dedica a la cultura o que vol transmetre la cultura ho ha de fer des d'un esperit de servei a una comunitat. En el meu cas, doncs ha estat principalment a la de la ciutat d'Olot. La segona és que puc dir-vos que he compartit amb tots els companys d'Olot.doc una de les satisfaccions que hem tingut en aquesta última etapa ha estat el poder anar aconseguint cada any els objectius que ens anem fixant. Ja sabeu, i en Pep és el primer que a vegades li agrada recordar-ho, que anem molt pas a pas, anem molt esgló a esgló, no ens volem llançar, diríem, aventures que no sabem si les podrem assolir, i això ens ha donat doncs, una trajectòria i una ascendència molt important i molt interessant. Per tant, hi ha coses que estem molt convençuts que de lo que pensem aconseguim fent-ho real. Per tant, acabaria dient que creiem i fem real que la cultura no ha de ser necessàriament cara. Creiem i fem real que la cultura no ha d'estar condicionada per cap ideologia política dels governants que hi hagin en aquell moment. Creiem i fem real que la cultura no ha de ser d'aparador. Creiem i fem real que la cultura sigui participativa i creativa. També creiem i fem real que els qui fan possible la cultura, els agents culturals, en el nostre cas,
els convidats que tenim en la mostra són persones de carn i ossos com nosaltres, siguin qui siguin, i per tant així els tractem i no utilitzem empostissaments o tractaments forçats. I per últim, creiem i fem real que una aventura d'uns quants olotins, d'uns quants ciutadans, hagi arribat a on ha arribat gràcies a que tots vosaltres, el que sou el públic i la ciutat en general, sou els principals destinataris i sempre, evidentment, teniu la darrera paraula d'opinar i jutjar si el que creiem ho fem real. Com us deia abans, no puc dir tots els títols de crèdit de la meva pel·lícula particular, afortunadament, però sí que voldria destacar-ne uns, que són els productors. Qualsevol pel·lícula, perquè existeixi, han d'haver-hi els productors. Jo n'he tingut i en tinc encara tres equips de productors. El primer de tots és la meva família, que des del primer moment qualsevol cosa que m'he posat, qualsevol aventura que m'he ficat a dins, m'han recolzat, m'han donat ànims i a més hi han participat activament i han estat al meu costat. Tinc un segon grup que potser estaria aquí tots els noms que no puc dir perquè no em vull deixar cap al tinter, que seria tota la gent que he anat trobant en el camí tots aquests anys i que la majoria dels quals ells saben qui són i molts dels que esteu aquí també sabeu qui són. I per últim un tercer grup, que com acostumo a dir quan tanquem les últimes edicions de la mostra, permeteu-me que ara sí sigui del tot egoista, perquè no podria acceptar aquest reconeixement d'avui sense compartir-ho amb els meus companys d'Olot.doc, els d'ara i els que ja no hi són, i que des del primer dia varen creure en la mostra i fan possible aquest esdeveniment, el darrer, com deia, en la meva trajectòria, i que el proper any, també ho hem dit, complirà 10 anys, que no és poc. Per tant, unes quantes plomes d'aquestes ales també són vostres. Gràcies. Molt bé, bona tarda a tothom, regidors, persones distingides amb les ales de la cultura que amb tanta dignitat doncs, esteu representant a la ciutat d'Olot i representant la cultura de la ciutat d'Olot, evidentment homenatjat avui, persona que crec que no hi ha cap mena de dubte de que mereix absolutament doncs, aquesta distinció. Amigues i amics que avui també ens acompanyeu aquí, potser començar doncs, explicant que avui és un dia d'aquests fantàstics per la ciutat. Per la ciutat és fantàstic, però els regidors és una mica més apretat perquè ens toca córrer d'un lloc a l'altre, però hi ha moltes activitats lligades al món cultural que se celebren, vull dir que ara mateix estan fent castells aquí, o per exemple aquesta tarda en el Teatre Principal doncs, hi ha hagut una mostra de discapacitats visuals que ens han fet un concert de música. N'hi havia alguns d'aquí a l'altre, els altres eren de fora, però que també ha estat un concert ple d'il·lusió i de sentiment. Il·lusió i sentiment que crec que són paraules que també van sempre lligades a la cultura, en aquesta cultura amb moltíssims aspectes, amb moltíssimes representacions que creiem que tenim present a la nostra ciutat i que d'alguna manera o altra doncs, hem d'anar recolzant, anar fent créixer, intentant repartir els agraïments i els reconeixements a tots els àmbits de la cultura, i en aquesta feina deixeu-me que reconegui, encara que és el meu amic i no queda bé, però que reconegui la feina que en Pep està fent com a regidor de cultura i que penso que té un gran valor. Després d'una petita sorpresa que ens tenen preparades, doncs hi haurà una petita copa de cava, em sembla, aquí a la terrassa perquè puguem també doncs, xerrar una mica més tranquil·lament, i deixeu-me no demanar disculpes, sinó posar sobre la taula un dels debats que tenim, és a dir, l'entrega de les ales de la cultura i tants altres més culturals que celebrem aquí a Can Trinxeria. Sabem que ens passa sempre doncs, que falta espai i que aquí no hi ha tota la comoditat necessària, i ens plantegem la possibilitat d'anar a altres espais. Vull dir que fa pocs dies doncs, en el MOT, en la celebració del MOT, vàrem poder gaudir de la Carbonera, que ja doncs, un cop tinguem definitivament oberta l'illa del teatre, penso que serà un altre espai molt bo per incorporar la ciutat. Però a canvi de la incomoditat doncs, tenim el sentiment de la tradició, el sentiment de que aquesta és la casa de la cultura de la ciutat, i per tant us demanem disculpes per la incomoditat d'estar aquí, per la calor, per la gent que ha d'estar dreta, però pensem que això queda compensat per l'ambient, pel que representa doncs, aquesta sala i aquesta casa. Jordi, enhorabona, espero doncs, que continuïs fent la tasca que estàs fent, segur que la continuaràs fent tan bé per la nostra cultura i per la nostra ciutat. Moltíssimes gràcies a tots. Enhorabona en els distingits també per continuar doncs, representant la ciutat en el món cultural, i dos minutets perquè preparin una actuació, que no sé des d'on sortiran els preparadors de l'actuació, i després sortim a fora.
veig que tots portaven paper i no el volia treure, però ja el trec. Ja el trec una mica. Bueno, bona tarda a tothom. Som el quartet de Bianya, en Jordi Zapata, l'Albert Girona, l'Esteve Ràfols i en Lluís Casas. I abans que res, Jordi, aquí ets. Abans que res et volem donar l'enhorabona i felicitar per aquestes ales que t'han donat, per aquest reconeixement institucional que t'ha fet la ciutat. I bé, tal com ha dit la Neus, has treballat en el món de la cultura en molts d'àmbits, tal com ha dit la televisió, la ràdio, i com que també el cinema és una de les parts importants, ens va semblar que la sorpresa quedaria bé que féssim una mica de música, que és el que fem nosaltres, i la lliguéssim amb el cinema. I així que hem preparat un mini repertori amb alguns temes d'aquests de pel·lícules o relacionats amb el cinema. Hem començat amb la sintonia del programa de l'informatiu cinema, el d'en Jaume Figueres, que feia abans a TV3. Ho eren. Passat per l'embut del quartet, però ho era. Val. Bé, i ara ens traslladarem als anys 50, a la França, on tu saps que hi havia un tal Monsieur Hulot, que a la pel·lícula de Mon oncle doncs feia de les seves. Doncs intentarem interpretar la sintonia de Mon oncle. Més o menys. Sí, vale. Ho hem fet per tu, Jordi. Bueno, no, més que res, abans de presentar els dos últims temes, que en farem quatre i prou, volia dir que hi ha temes que són pròpiament dits de bandes sonores d'unes pel·lícules, que tothom sap que aquella cançó és d'aquella pel·lícula. N'hi ha que... Bueno, no és que n'hi hagi, que les fan expressament perquè és com aquesta de Mon oncle, com Casablanca, com el doctor Zhivago, són aquelles cançons d'aquella pel·lícula. També hi ha molts temes que són populars, són estàndards, tant de jazz com d'altres estils, però que els directors els fan servir en moltes pel·lícules i per tant surten en moltes pel·lícules. D'aquests n'hem triat un parell, que nosaltres ja els coneixíem una mica, els hem afinat una mica, i el primer és el When You're Smiling, que us la cantarà l'Albert. Sí, va bé. Hola, Jordi, t'hi veus? Sí.
Let it work on my day, you will pass away. What will they say about?
Va. Doncs jo vull que me diguis quina ha estat la reflexió per part teva sobre aquest premi que t'ha tocat aquest any. Bé, la reflexió més important és que el reconeixement ha estat per el fet de dedicar tants anys i tant temps a una cosa com és la cultura, que jo ja ho he dit, entenc com un servei a una comunitat, en aquest cas a la ciutat d'Olot. Això t'ha canviat una mica, aquest reconeixement t'ha canviat una mica les perspectives que tenies de futur o que tens de futur? No, en absolut. Jo tenia o tinc una sèrie de coses per fer i estic fent, i això el que fa en tot cas és doncs donar-te una mica d'empenta i d'il·lusió, però sense oblidar que hauries seguit fent el que estaves fent. Què és el que te quedaràs o destacaràs d'aquesta cerimònia d'entrega de les sales de la cultura de la ciutat d'Olot? Bé, sobretot estic molt emocionat o molt content de la glossa que ha fet la meva companya, la Neus Assín, sobretot a la meva trajectòria, que fins i tot m'ha fet recordar coses, algunes no que havia oblidat però que tenia molt arxivades en punt racó. Bueno, en Jordi és una persona que jo conec de fa molts anys, estic lligada a la vida professional i també personal amb ell. És una persona que des de molt petit s'ha dedicat al cinema, ha tingut passió pel cinema. De petit, deia, als 12-15 anys, ja tenia interès per mirar pel·lícules, per conèixer, per escoltar els programes que es feien de ràdio i de televisió sobre cinema. Allò era una passió. Però de mica en mica, quan va anar creixent, aquesta passió va acabar esdevenint no la seva feina principal, però sí el seu hobby. Va començar amb ràdio, escrivint guions. Primer estava darrere del micro, després es va posar davant. A Ràdio Olot va començar amb un programa l'any 86, presentant, que primer li va costar una mica, però després va poder estar presentant durant dues temporades. Va col·laborar també amb Ràdio Girona. A partir d'aquí també va anar fent guions, feia de presentador. Després, als anys 90, Olot Televisió va començar també a col·laborar amb uns gags, primer al Magazín Cultural i després va passar a tenir el Fridònia, que era programa propi, al igual que el Sessió Contínua de Ràdio Olot, que ja fa molts anys també que encara dirigeix. I després va anar fent el salt fins a arribar a director de l'Olot.doc. Va tenir passió pel cinema i pels documentals i va voler crear aquesta mostra, que ja arribarà a 10 anys aquest any que ve. Després d'assabentar-se que rebria aquest reconeixement, quines van ser les paraules o l'expressió d'en Jordi quan vau parlar amb tu? En Jordi estava molt content, però aquell va dir a molta gent que li podrien donar les ales. No? També és una persona que és molt humil i li va fer molta il·lusió perquè realment no s'ho esperava. Ell està treballant a nivell cultural per la ciutat, però era una cosa que no s'esperava i li va fer realment molta il·lusió. No?